Un veí de Taradell de 28 anys acabava detingut aquest passat divendres per agredir dos guàrdies municipals. Tal com han explicat els Mossos d'Esquadra, pels vols de les 3 de la matinada, un grup de joves feia botellot a la plaça 1 d'octubre, quan els dos guàrdies s'hi van presentar per identificar-los. Un dels dos joves, però, va fugir. Va ser llavors quan els agents van demanar ajuda a altres agents de municipis veïns, desplaçant-se fins a Taradell, els de Seva i Viladrau. Al final, els guàrdies van poder aturar el jove, que no es volia identificar, però aquest va agafar un dels guàrdies de Taradell pel coll i va deixar-lo mig inconscient. L'altre agent va esprayar-lo perquè deixés anar el seu company, però també va acabar lesionat mentre l'aconseguia immobilitzar gràcies a l'ajuda d'un agent de Seva. Un cop detingut, es va esperar la presència dels Mossos d'Esquadra, que el van portar a comissaria. Segons els Mossos, el mateix dissabte, el jove va passar a disposició judicial, acusat d'atemptat als agents de l'autoritat.